i el mestre de Moratos era don Domingo, un home major, grossot ell. Però entre tot això va vindre un tal don Salvador, i clar, nosaltres, jo em vaig ensenyar el castellà en l'escola, perquè quan jo sentia parlar castellà dia, què diu? No l'entenia. I clar, al parlar entre nosaltres en valencià, es cabrejava el mestre i agarrava la paleta que tenia i mos feia posar les dits de punta i mos rebentava les ungles en sang. I mos van revelar i van dir no. Jo ja no torno, i van dir de no tornar. I més val que mos pegue el pare de nosaltres que no el tio este. Entonces no havia això de malos tratos que diuen ara i tot això. Imagina si això ho farà un mestre ara. Mare meua, el penjaven. Però no mos passava res. Simplement van dir de no anar, no van anar, i clar, el pare van protestar. Entonces era don Pedro Zaragoza, i va anar i el va aclarir bé. O te'n vas ara o ara, què fas? I se'n va anar i es va acabar tot.